Doncs hi haurà temps mort demanat per Juan Copa. 15:35 per arribar al descans. 0-1 guanya el seu equip. L'escoltem, Esport 3. Seguimos leyendo el partido. Lo primero, si hay algún ataque que nos ganan, que no vamos a portería y tal, eso es de listos, hoy, O sea, que mucha calma, que nadie baje nada. Ahora, combinamos, si no estamos bien en vista, bloque bajo. Para esto que acaba de pasar, leemos bien los bloques de continuación y eso sí, Bruno, cada vez que la tengamos, liberamos espacio. En la salida de la pelota, atento solo con la salida de la pelota. Cambio a 4, viene uno en 9 y el otro tiene que limpiar, ¿vale? Y en ataque ya jugamos el pick and roll para estos dos, para hacer salida, vete a zona 3 o zona 9 y tú vete un poco dentro, ¿de acuerdo? Hagamos la pista grande, podéis hablar. Un par de ellas, yo una, no sé qué más, que por querer salir nos hemos desgastado físicamente. Es, no. Si no soy capaz, me la como con patatas y no me gasto físicamente, ¿sí o no? ¡Cabeza! Y en las contras, si no puedo combinar, disparo a portería. Dámela antes, tío. Diría, Joan, que la paraula és listos, hemos de ser listos, ¿vale? De momento estamos siendo listos, vamos a jugar, estamos haciendo bien, canviar una miqueta, doncs, el tema de que tu editara també el Tava Torres, no nos agotemos, que queda mucho rato, ¿no? I el que no podem fer és anar amunt i avall, que és el que està fent més o menys el Noia, ¿no? Desgastant-se de moment moltíssim. I tens mort pel Liceo. 5 faltes per cada equip. Demana temps mort, Juan Copa, 6:33, 1-1 en el marcador, l'escoltem. Está todo bien, ahora ponemos la cabeza, ¿qué hemos quedado? De las tres cosas, la cabeza ahora. Calma, tienes un momento, muy bien, enhorabuena. Vamos 1-1, coño. Vale, defensa, ponga. Me tienen un gol de mierda, no están haciendo nada. Si van abajo, he pedido bloque abajo. No viste, estamos en el bloque abajo, va a pillar contras, ¿vale? Dejamos que inicien de 1 con 4, cerramos el lado contrario y ahí vamos a pillar contras. Si no pillamos eso en ataque, estamos teniendo problemas, ¿vale? Tenemos que hacer la pista, si no podemos jugar abiertos, la tenemos que ganar abajo. La única vez es porque este cambia con el interior, recibe, da la cara y que vuelva y pueda meter un bloque de tiración. Y si no, tiene que venir una pueda por 9. Y el cuarto, a veces, cortar sin bola y ahí ellos van a dudar. ¿De acuerdo? Sin bola, sin bola. Sin bola, hemos pedido. Vale, con carácter, hostia. ¡Vamos, Bé, Joan, si escoltem el primer tros, que no passa res. Exacte, és que és així. Estan 1-1, han tret molt de petroli amb el poc que han fet, entre cometes, jugant amb lo seu, pràcticament creant 3 ocasions. Si veurem estadístiques, veurem que el Blai pràcticament ha tocat molt poques pilotes i, en canvi, el Martí s'està traient aquí com pot, no? I, realment, canvia altra vegada, entro el César Carballera, minuts de descans pel Dava. Realment, tot sobre el guió, com ells tenen, no? Que juguin, que s'equivoquin, que ja els agafarem a la contra, no? I això és el que volen. Fica't on estan tancats ara per sortir a la contra. Hi ha temps mort que demana Juan Copa, 15:56, per arribar al final, 1-1. Escoltarem ara, però... Pere Vàries. Pere Vàries. No, no, aquí no. Y venimos a buscar sociedad que dos. Hablemos, sí. Hago la puta. De vez en cuando, César. ¿Cómo va a estar aquí? De vez en cuando hay condicionado con un disparo, tío. Aunque la bola mola por ahí, ¿vale? Después, toma, fija más esta posición. ¿De acuerdo? ¿Vale? Busquemos 1-3 y busquemos la situación entre 2x2. ¿Vale? Algún bloqueo. Y si os ponéis en 10 los dos, dejadlos ellos que hagan bloqueos. En la salida de la pelota, baja tú a buscarla, Bruno. Bajas tú para salir, le dejamos a él que está fresco y se va. ¿De acuerdo? Venga, vamos, vamos. Cuidado, dale, dale. Bé, Joan, un temps mort una mica accidentat. Sabem perfectament que el que demana el temps mort és el que se li posa al micro, però com que la primera meitat no hi ha hagut cap, crec que era normal que intentéssim sentir el Pere Vàries, perquè aquest és un temps important també per ell, i almenys escoltar el que ens diuen el Pere, perquè sempre el que diu en Pere sempre és positiu, sempre és molt instructor, i en canvi avui, pel que sigui, no l'hi han deixat posar. Bé, perquè és també qui havia demanat el temps mort. Sí, no, està clar, està clar. Però també ho hem fet moltes vegades, perquè encara que el demani un que no pot, mira el Jordi. Gol d'aixeca i pica!
Hi haurà temps mort demanat per Pere Bàries. Reclamava alguna acció d'Ava Torres mentre hem la repetició del gol. Podrem escoltar el tècnic de l'equip de Sant Sadurní. Fem bola i patinem. Vale. Ara, fem bola i patinem. Fem el defensa i no patem bola, que m'ataca, racó. Temps per respirar. Respirem, tinguem clar el que volem. No patinis tant. Aquí, si fem aquí darrere per sortir, si és un passe fàcil, molt fàcil, sortim. Ells ara ja et saltaran. És a baix o no? Ja et saltaran cada vegada. Bon treball de recepció aquí, vosaltres dos. Martí, bueno, vosaltres tres, més igual, les posicions. Vale? Més igual, les posicions. Jordi aquí, vale? Donem i d'allà, sempre anem d'allà. El partit... Ens quedem oberts. El partit és obert. A defensar i a sortir, clar. Ens quedem oberts. Vale? Ens quedem oberts. Ara, com que donem i tallem, no cal adaptar-se tant. Vale? Per tenir el balanç una mica més clar. Vam adaptar una mica, però no tant. Jordi, si donem i tallem, va ser fàcil. Vinga, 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 va, va, va. Sobretot per calmar-ho, que això no està, encara queda molt, i que sobretot que si ens fan un gol patirem fins al final. Ara és un partit per acabar de patir, però acabar de disfrutar, perquè realment ho té molt encarat, queden pràcticament 7 minuts, tots dos a 8 faltes, i a vegades doncs, això que et refies tant doncs pot ser complicat quan tens un Liceo aquí davant. Ja que acaricia les finals de l'Hockey Lliga, escoltarem el tècnic. Bé, doncs ara que no... I ara el de Batorres, també. No, Liceo, que no ha accedit a... Bé, això són aquelles coses que a mi personalment, aficionat, que ens agrada escoltar aquests grans tècnics que tenim aquí, s'ha de ser a les verdes i a les madures. Sí, sí. A veure, jo entenc... És a dir, forma part de l'espectacle. I això ho hem de separar dels resultats esportius. Doncs tu imagina't el que passa, no? A vegades amb el bàsquet, que fins i tot entren a dintre. No és que sigui màrqueting o no. Aquí el que tothom vol és aprendre d'aquesta gent. Aquí avui, l'altre dia, vam fer un xer espectacular. I aquí no va passar res. I se l'estava jugant el Reus i el Barça. No passa res. Jo crec que això és bo per tothom. Això de que falten 2 minuts i no, doncs no demanis temps mort si te'n falten 4. Jo són aquelles coses que realment a vegades massa greu pels seguidors. Repeteixo, ho he dit abans pel Pere Bàries i tampoc m'ha agradat ara l'actitud del Liceo.